A vegades és més fàcil evitar les coses que afrontar-les. S'ha de tenir força per mirar els ulls a la por. Vaig conèixer una persona que del lloc on resideixen totes les nostres pors ni deia l'estació de l'oblit. Bon dia, Gabi. És tan rara la teva filla. Clara, parla-li bé la teva mare. Aquesta tia no és la meva mare! Podem estar contents. Només hauràs de fer un any de treballs socials. Hem tancat el teu avió en geriàtric. Quan fa que no vas a Cadaqués? 14 anys, 10 mesos i 20 dies. Tenim un petit problema. El seu pare ha desaparegut. Absurds intel·ligents, magnífics procuradors. Presents abstrets, cínics jugadors. Que no es diuen mai, més val deixar-les on són.